Bon dia, benvinguts a casa a fer un nou experiment, amb materials ben senzills, pels més petits de casa, per tota la família. Avui farem aire, aigua, terra i foc. Jo ja sé què són. Aire, aigua, terra i foc són els elements dels alquimistes. Ale, com t'has quedat? Caram, el senyor Terraplana, me sorprèn. No és pas tan ximpat com sembla. Bé, és veritat, durant molts anys els savis pensaven que hi havia 4 elements. L'aire simbolitzava allò que era en estat gasós. L'aigua representava els líquids. La terra representava els sòlids i el foc representava el canvi. Avui sabem que no hi ha 4 elements, sinó que n'hi ha molts més. N'hi ha més de 100, i 90 es troben de forma abundant a la natura. D'alquimistes podeu en són algun. Mireu aquest. Ramon Llull. Sí, potser l'heu estudiat com a escriptor. També. Filòsof. Astrònom. Però també va ser alquimista. I aquest? Nicolau Flamel. Sí, el de Harry Potter. Va existir en realitat. Bé, deixem-nos estar d'introducció i anem a fer el primer experiment. Som-hi! Doncs per fer aquest experiment, que són 2, ens faran falta unes piles, un tros de cotó, paper d'alumini, un globus i unes tisores. Doncs anem a fer el primer experiment. I per això tindrem un paper d'alumini que faci més o menys 1 centímetre d'ample. I l'hem de tallar així. Aquest element, l'alumini, representarà l'element terra i aquest el transformarem en foc. Però això des de tan lluny poder no ho veieu bé. Val més que us acosteu i veureu bé l'experiment. Aquí us he posat un esquema de com ha de ser la peça d'alumini. Més o menys ha de fer 1 centímetre d'ample i la llargada, bé, més o menys així, no és massa important. I ara, el que sí que és important és fer aquests talls així. Veieu? Una mica fins aquí i al revés, així. Això ha de ser ben estret. Molt bé, doncs ja ho tenim a punt. Anem a veure si aquest experiment és capaç de transformar el nostre element terra, és a dir, el metall, i convertir-lo en foc. Hold up, hey, for my who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up, hey, for my who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode. Hey. Pot ser que aquest experiment us costi de fer. A mi, la veritat és que m'ha costat bastant. És difícil trobar el punt del tall aquest, de trobar el punt d'acostar el cotó, i la pila ha d'estar ben carregada. Pot ser que us ha sortit la primera. A mi la veritat és que ho he hagut de fer unes quantes vegades. Bé, recordeu que aquest experiment l'heu de fer amb una persona gran, perquè hi ha foc. Doncs va, anem a fer el segon, que aquest sí, que és molt fàcil i segur que surt bé. Vinga! Molt bé, el segon experiment el farem amb un globus en el qual hi posarem una miqueta d'aigua. Amb poqueta n'hi ha prou. I ara el lligarem. De fet, ara aquest experiment és molt i molt fàcil perquè ja tenim el primer element, l'element aigua. I ara el transformarem en element aire, és a dir, en gas. I per això farem servir el nostre amic el microones. Posarem el globus aquí dintre, posarem a dintre d'un plat per si les mosques i l'engegarem. I mirarem a veure què passa.
Ara, aneu en compte quan traieu el globus, perquè poder pessigarà. Espero que us hagi agradat aquest experiment, que el proveu de fer, ja ho sabeu, amb material casolà, i que trobeu que la ciència també pot ser divertida! It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know the West Coast is back.